Ara ja sí que som amb l'escola de futbol Bosch de Tosca. Són aquí perquè aquest cap de setmana tenen una fita molt important. Per això hem convidat els seus entrenadors, en Rubén Prada i en Jordi Arimany. Benvinguts i gràcies per venir. Moltes gràcies. Què passa aquest cap de setmana? Què esteu preparant? Bé, uh, és la, pri la primera vegada que assistirem a un torneig internacional anomenat el Mundialito, que uh -huh. de fet es celebrarà a prop d'altres tornejos que ja hem anat moltes altres vegades, que serà a Cambrils. I aquest torneig en què consisteix? té prestigi, no? Té bastant de renom. A la 25a edició que, que realitza i, i participen equips de, internacionals que són bastant coneguts per, per la gent que aficionada al futbol. I de vosaltres qui hi va? Uh, a vosaltres la... de... sou els entrenadors? Sí. Som els Quines entrenadors? edats tenen la, Uh, són Prebenjamins de segon any, vale. estan cursant segon de primària, per tant tenen entre 7 i 8 anys, nascuts l'any 2010, exacte, són del 2010, i nosaltres vam donar l'oportunitat des del club que s'apuntessin els dos equips. Nosaltres vale. tenim, allà ho segmentem per prebenjamí Groc, que sóc jo l'entrenador, i prebenjamí Blau, que és en Jordi. Vale. Llavors nosaltres vam donar l'oportunitat als nens d'assistir a uh, qualsevol dels dos equips. Què passa? Que del seu, per exemple, es van apuntar dos, i del meu uh, diria que som tot l'equip complet. Som nou, per tant, en total, anem 11 jugadors. En principi, bueno, tenen moltíssimes ganes, ja des del moment que se'ls va comunicar... Sí, com ho afronteu, això? Ilusió? Nervis? Bueno, la veritat és que sí. O sigui, tant pels nens com per nosaltres, creiem que és una experiència vital, i jugar contra equips de cert renom... Quins equips són? Nosaltres ens enfrontem al València, a la fase de grups. També hi ha el Bascònia i altres equips, hi ha l'Esporting de Portugal, el Levante, el Sevilla i 20 equips que coneguts. Jo entenc que això a nivell de prestigi, doncs, hòstia, és, és, és guai, no? Però a nivell de formatiu i d'oportunitats i a, a, a nivell emocional? Jo, jo penso que el que es va aprendre allà no és tant jugar a futbol o... Mm -hmm. Mira, anem a jugar contra un equip boníssim, per tant hem de jugar d'aquesta manera, eh, els hem de tallar a tot... Vull dir, no, no se'ls va ensenyar més futbol. Jo penso que allà anem a viure una experiència que ells segurament no oblidaran en, en tota la seva vida. I llavors el que, el que anem allà és a, a gaudir, a disfrutar de l'ambient de, de clubs que segurament no tornaran a viure ni ells ni nosaltres, com a entrenadors, en la seva vida. I per tant allà el que es va fer és a, a gaudir d'una setmana sencera de futbol, de diversió, i de poder conèixer gent que realment segurament s'acabarà dedicant si que ja no ho està fent en el futbol professional. Per tant, per ells és una visió, penso que impressionant a l'edat que tenen. Clar, i poder compartir temps i poder compartir futbol, i igual també aprendre no, d'aquesta sí, gent. Dan. jo, jo crec que és també és una cohesió, una teràpia de cohesió mm -hmm. de grup. També els nens, el, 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 que comentava en Ruben, viuran una experiència que mm -hmm. no oblidaran mai la seva vida. I nosaltres també com a entrenadors, poder dir que ens hem enfrontat a tal equip, també tot dona una mica de, de prestigi. I com ho heu fet per arribar fins aquí? Això s'ha gestionat, ha gestionat des, de, des del club, com ah, han bé. comentat anteriorment, ja es va durant el mes de maig, però en categories de, de superior edat, es va al torneig de, de Salou, que és similar, però aquesta és la primera vegada que assistim al, al de Cambrils, i dona la casualitat que es disputa les mateixes dates del però recull les, les edats que comprem del 2006 al 2010. O sigui, però però que imagino entrem. que hi ha un, una preparació diferent, no?, per anar en aquest torneig, una preparació, una uns entrenaments diferents, o no? Sí, diguem, segurament sí que a l'hora d'entrenar direm més en, en temes potser una mica més complexos, no? Uh, uh, els nens, si t'he dit la veritat, uh, tenen moltes ganes de jugar, però és que més el nivell també el tenen molt bo, tant del seu equip com del meu llavors. Potser sí que anirem a demanar una mica més d'exigència en el que són els entrenaments, però llavors una vegada estiguem allà, que ja s'haurà treballat tot, si es dona el que s'ha treballat perfecte, però si en el cas que els nens no responen no sé, a la gentada que hi ha, a la pressió, potser mediàtica, no? d'alguna manera, del nom dels clubs i així, no hi haurà cap mena de problema, tot i que el treball ja hi haurà estat durant els entrenaments. Per tant, la preparació sí que serà realment bona per la nostra Exacte, part. No anem, no anem allà a buscar resultats ni ens posem cap objectiu, sinó que anem allà és a gaudir de l'experiència, que els nens puguin passar-s'ho bé, que és el més primordial i més en aquestes edats, i a gaudir, bàsicament, és la paraula. És es que s'ha de gaudir. Com us sentiu sentit vosaltres? Està nerviosos o no? Una mica, una mica, de veritat. <laughs> bueno, jo penso que nerviosos no és la paraula, sinó... Excitats una mica, eh? Amb, o sigui amb fa... molta motivació, perquè a veure, ja simplement sempre ho hem comentat, no? Uh, el fet d'assistir en un torneig, tingui renom o no, ja ens motiva d'una altra manera. Uh, uh, per el fet de sortir no? de, del Consell, que és el comarcal, de la Garrotxa, o simplement de la Federació Catalana, no? Està perfecte que comencin ja a competir en una lliga, on, on bueno, el que es demana és una constància, no? però el fet aquest de trencar amb la rutina i poder anar a fer un torneig, doncs penso que ja, per nosaltres ja és una motivació extra. Llavors, si a més a més el torneig es tracta del Mundialito, que no s'ha no assistit mai, i té un renom que en principi és bastant gros, doncs la motivació encara es multiplica. Almenys, o sigui. sí, i tant. Que bé. Què m'heu portat? Jo he vist que m'heu portat aquí sí, una coseta. Una que Què és això? A veure, primera és la primera vegada que el club realitza, realitza un àlbum de cromos, consisteix, sí, consiste, consisteix en, la, en el 40 aniversari que fa el club, que es va fundar l'any 1978. Perquè són cromos dels jugadors. De... de... tots els jugadors, de tots els equips. Aquí <laughs> uh, no n'hi ha. Aquest és de la vida. Després comença pel, pels entrenadors, la primera pàgina. El cos tècnic, no? Sí, pel cos tècnic. Uh, després va passant, o sigui, va pujant en categories. Mm. Va fer, tots l'estat tècnic que hi ha, després comença ah, per, per l'escoleta, Les que és els més petits, després que són l'any 2012, després comença molt per Benjamí, com dèiem està dividit per colors, aquesta edat, no hi ha ni mm -hmm. A ni B, I, va en... i va augmentant, en, va augmentant en categories, després passem al Benjamí, aquests són els que entrenem nosaltres, hi ha 3 o 4 fotos, uh, i després aquí anem pujant per edats. I aquests cromos i... es poden aconseguir? O sigui, es poden col·leccionar? Sí, es venen ah, sí? allà al bar de, del, mateix, del mateix club, sí. de l'entitat es venen els, els cromos i els nens els hi fa il·lusió més que... Home, això dona prestigi, no? Poder-te un... comprar tu mateix. Exacte, no. com els del el primer equip, que acaben, és sí. veritat, com, acaben els primer equip i clar, el fet de que et toqui un company d'equip, que et toqui a tu mateix o que et toqui el teu entrenador estan feliços com sí. que ho deixen fent això també. I també vindrà en Tusquet aquest cap de setmana? Sí, vindrà la, la mascota de, del club, tant a la cerimònia d'inauguració com a la de la Cluenda, i serà present durant la setmana que estarem a, a Cambrils. Vine, va! Vine, Tusquet! Ei, Tusquet! Ei. Ens veiem al Mundialito! Gràcies, Tusquet! Ens veiem! Nosaltres ara passem amb la Núria Fiter, d'Integra, a celebrar els seus 50 anys.